Ara explicarem com fer un alioli natural. Necessitem els ingredients bàsics: el morter, la mà de morter, aquest és un morter quasi romànic, l'oli, l'all, una cabeça d'alls. Els alls no han de ser ni molt verds ni grillats. I afegirem una mica de codony, que és un codony que l'hem collit madur al setembre i després l'hem bullit. I llimona. Avui farem l'alioli a la llimona, tot i que es pot fer servir també vinagre. Colem els alls. El morter l'hem escalfat també, perquè a l'hivern empordanès és cru i amb un morter molt fred costa molt de relligar l'alioli. L'hem escalfat amb aigua calenta, també hem escalfat l'oli. Amb el triturador d'alls avancem molta feina. Ara tenim els alls triturats i ara començarem a xafar-los. Hem d'estar rodant un parell de minuts abans de començar a tirar l'oli. És important que l'all estigui ben xafat, que ja tinguem una emulsió d'all abans de començar a posar l'oli. Comencem a posar l'oli mirant que ja ens vagi lligant. No ens precipitem, hem d'intentar que es vagi lligant des del principi i a mesura que agafem confiança podem anar posant oli més de pressa. Fixeu-vos que de moment no hem posat encara llimona, no hem fet servir el codony tampoc, només hem posat un pessic de sal, l'all ben triturat i ben emulsionat i comencem a regar amb oli i efectivament comprovem que es produeix l'emulsió. Xafem el codony i n'incorporem una part, el anirem incorporant el codony en 2 o 3 vegades o 4. També es pot fer sense codony, però el codony de seguida ens ajuda a fer una emulsió més sòlida, més compacta, més ben lligada. La meva col·laboradora procedeix a tallar la llimona. Ja n'hi pots tirar un bon raig. Construiré un ventilador per donar-te l'aire que necessites per volar, no tinguis por. T'ho diré un xic més fort, junts per la lluna caminarem i esborraré tot el sol. L'arròs de la Lluïsa, mereixedor d'un altre vídeo un altre dia. Ha quedat un alioli molt sòlid. La prova definitiva de la solidesa de l'alioli és que la mà de morter s'aguanta sola. Aquí el teniu. Per donar-te l'aire que necessites per volar, no tinguis por. De 10. Junts per la lluna caminarem i esborraré tot allò que no vols. Dia a dia navegarem abans que es pongui el sol. Abans que es pongui el sol.